El jutge ha decretat fiança de 10.000 euros per a l'excap de comunicació del Consell de Mallorca la passada legislatura, Margarita Sotomayor, per evitar la presó preventiva. Fiscalia havia sol·licitat una fiança de 100.000 euros i Sotomayor ha declarat com a imputada en el cas maquillatge que investiga presumptament el desviament de fons públics a través de productores audiovisuals. Com a cap de comunicació, ella era l'encarregada de signar les subvencions a les productores. Avui ha afirmat, davant del jutge d'instrucció, Juan Ignacio López Solà, que les decisions no les prenia ella, sinó l'exvicepresident del Consell, Miquel Nadal, i l'exsecretari tècnic de Vicepresidència i exdirector general de Ràdio i Televisió de Mallorca, Anton Morales. El mateix jutjat i dins la mateixa operació maquillatge ha declarat també el presumpte testaferro de l'expresidenta del Parlament, Maria Antònia Munà, Víctor García, a qui el jutge ha retirat el passaport. García ha negat haver comprat un 25% d'accions de la productora Vídeo en nom de Munà, per contra ha assegurat haver-ho fet en nom de Miquel Nadal. Segons s'ha transcendit, la declaració de Víctor García ha estat confusa. En un moment de la compareixença, ha volgut entregar al jutge el seu paquet d'accions de la productora, objecte de la investigació. Aquest fet ha estat rebutjat pel magistrat. L'afirmació de Víctor García contradiu les declaracions fetes fins ara per altres imputats i després que Miquel Nadal reconegués haver rebut 300.000 euros de Munà per comprar la productora, va dir. Miquel Nadal va declarar haver comprat la meitat de Videoum 300.000 euros d'Unió Mallorquina que li havia donat Maria Antònia Munà. Segons l'exconseller, la compra es va fer mitjançant testaferros. Un seria el seu cosí polític, Miquel Sart, i l'altre el cosí polític de Munà, Víctor García, que ha declarat avui. Els propietaris de Videoum van ser els primers a reconèixer Sart com a home de confiança de Nadal i sospitaven que darrere García hi havia Maria Antònia Munà. Sart va admetre i va comprar 150.000 euros en accions de Videoum en nom de Nadal i que García en va comprar altres 150.000 en nom de Munà. La versió de Sart l'ha contradit avui García, que ha negat que representàs Munà. L'expresidenta del Parlament ja ha negat haver donat cap doble a Nadal per prendre part de Videoum. Dimecres, Munà tindrà l'oportunitat de ratificar-ho davant el jutge.